Des de la llibreria Va de Llibres volem recomanar un parell de llibres. El primer és aquest, Tres maneres de volcar un barco, només està en castellà, de moment, del Chris Stewart. El Chris Stewart va ser ex-bateria dels Genesis, un grup rock mític dels anys 70, i és la seva quarta novel·la. La primera va ser Entre limones, i una mica segueix la tònica d'aquest humor així irònic anglès. I, com diu el títol, Tres maneres de volcar un barco, és que, sense tenir-ne ni punyetera idea de conduir un barco, l'agafen i el posen a alta mar i, bueno, li passen mil i una. És molt divertida per passar una estona bé, sense cap mena de pretensió, i molt estiuenca per de cara al bon temps ara, per passar una estoneta divertida, bàsicament. La segona que us recomanem acaba de sortir, és nova, també, és de l'Anna Gabaldà i es diu A gust amb la vida, i en castellà La sal de la vida. És una autora francesa que treu molt poquets llibres, però quan els treu són llibres que realment val la pena llegir-los. Aquest és molt senzill, molt més curt que l'últim que va fer, amb la lletra molt grossa, res, amb un parell d'hores està llegit, però és una cosa molt tendra, molt diferent. És d'aquelles que et toquen una miqueta la fibra. La història va de tres germans que van a un casament superavorrit i decideixen escapar-se del casament i anar a un castell que treballa l'altre seu germà, i per un dia s'obliden de les seves preocupacions, de la família, dels problemes de la família, dels problemes econòmics, i recuperen una mica les dolenteries de quan eren infants. És una novel·la per passar un bon rato i molt tendre.